És un dels fragments de l'espectacle La Tartana, de la companyia Cyclicus. Aquest dimarts han aterrat a Rocaumbert per acabar d'enllestir els últims detalls d'aquest show de cara a les properes actuacions dins de la gira d'estiu. La Tartana passeja per Catalunya des de 2014, oferint un espectacle de circ amb equilibris, piruetes i música en directe apta per tota la família. Un carro antiguo va por las calles de los pueblos explicando una historia de unos artistas y van sucediendo de alguna manera cosas que nos llevan a números de circos, de humor, malabares, verticales, con todo con música en vivo. Cyclicus està dirigida per l'argentí Leandro Mendoza i Tanja Haupt. Després de 8 anys en funcionament, la companyia està d'enhorabona, ja que enguany ha estat seleccionada com a responsable de la direcció artística del Festival Trapezi de Reus, que se celebrarà la propera setmana. La relació entre Cyclicus i la comarca és estreta, ja que tenen la seva seu a la Garriga. Primero porque somos esto del territorio, tenemos local en la Garriga y somos de Cánovas y Samalús. Conocemos el centro de creación desde siempre y nos apetece venir a trabajar aquí. Qui vulgui veure en directe La Tartana ho podrà fer aquest diumenge 7 de maig a les 12 del migdia a l'Ametlla del Vallès.